Hola, famílies. Avui us explicaré com canviar la contrasenya del Gmail per complir la normativa. En aquest cas, obriu el vostre compte, aneu aquí dalt que diu enxaneta i gestiona el teu compte de Google. A partir d'aquí ens n'anem al menú Seguretat i Inici de sessió de Google a contrasenya. Aquí us demana la contrasenya que us vam fer arribar a nosaltres. En tot cas, la poseu o en tot cas sortirà posada. I aquí és següent. Aleshores us demana una contrasenya nova. Jo em poso una de ben llarga. I li dieu que envia la contrasenya. Si voleu que la desi en l'ordinador, dieu desa, i si no, no la desis. I amb això ja haureu canviat vosaltres la vostra contrasenya. En tot cas, que algun dia o la perdéssiu o no us en recordéssiu, Google té una manera de recuperar aquesta contrasenya. Però si no, l'escola, com a administradora del domini, també. Per tant, ens feu arribar un correu electrònic i nosaltres us podrem restablir la contrasenya. Moltes gràcies, ens veiem aviat.